Hola, bona tarda. Bona tarda. A veure, A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Hola, em dic Xènia, estudio català a la Universitat Estatal de Moscou. Hola, sóc la Katja i m'agrada estudiar català. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules ara, penja que es donava aquesta llum de contrahivern. Només digues què penses, llum de contrahivern. Un dilluns perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire. Hola. He perdut la brúixola Bon dia. i el nord que dec haver guardat. Com va això? Com va la vida? Ens agrada estudiar la llengua catalana. Benvingut a la Universitat Estatal de Moscou. Hivern. Només digues què penses.